Hola, bon dia. Benvinguts a 3deu TV, el programa de música i tendències de la revista 3deu. Un jove valencià està triomfant a Suïssa per una websèrie en francès. Vos sona estrany, veritat? Doncs és la història real de Víctor Costa, un jove actor valencià que va haver d'anar-se'n fora en busca de noves oportunitats. I a l'estranger va conèixer a la seva dona Carolina, que després de viure junts a Ginebra va decidir convertir-se en pastora de l'església protestant. Aleshores Víctor va decidir fer una websèrie anomenada Ma Femme et Pasteur, on parla de com és la vida amb una sacerdot protestant. Està tenint molt d'èxit i ha sigut seleccionat pels millors festivals del món. Alors, c'est oui ou c'est non? Oui. Mentrestant, a València tampoc parem. De fet, Paella Produccions ha presentat el seu últim projecte, la pel·lícula El somni s'ha acabat. Escrit i dirigit per Pau Martínez, el film es conta històries entrecreuades de diversos personatges i es basa en la idea de que tots vivim un somni, però els somnis s'acaben. A la seva web podeu trobar el teaser i el making-off d'aquesta interessant proposta. El RAC valencià viu un moment molt dolç. Sembla que s'ha constituït una nova escena protagonitzada per noms com Smoking Souls, Mai Mai o Tardor. Precisament, Mai Mai presentà la setmana passada el seu nou single. Cançó d'octubre simbolitza l'inici d'una nova etapa per a la banda, que passa a ser un power trio i que publicarà nou EP en 2016. Altres, com Inèrcia, han estrenat disc, sent de salvatges, com els Tirant lo Rock. A més, els Mariners de Meteor estan preparant nou àlbum. Esa última casalla no feia falta. Hola, benvinguts a Macondades. Pregunta-li a Macondo, no sé per què, repetim. Arriben 3 o 4 o 5, cada concert i em diuen, ei, Macondo, estàs en tots els concerts, eh? Com el treball? Ei, Macondo, tio, què tal, com va? Te recordes de mi, tio? El joc de l'any passat, vas comprar una xapeta de... de Joan Monleón, eh? Sí, te'n recordes? Clar que sí, hòstia, que guai, eh? Feixó va estar guai, eh? I jo normalment dic, sí, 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 sí. Però vaig saber-te el secret, el... normalment no me'n recordo. Pues tio, jo és que formateig. Irene López. Hòstia, està llarga i és... Macondet, si l'obra d'un artista, per exemple d'un músic, és bona i de qualitat, malgrat siga d'ideologia o pensament contrari al teu o al d'un gran col·lectiu de gent de la societat en la que vivim, deu ser interpretada, pot ser de qualsevol època. Et fico un exemple, això, preguntes en exemple. A Israel era tabú interpretar música de Richard Wagner, antisemita, però bueno, és que és això, jo quan sent que Wagner em dóna ganes d'invadir Polònia, tio, si és un puto nazi, doncs pues no. Mire Vives, hola, mire. Quina és la fórmula de l'eterna joventut? Guapetón. A veure, jo no tinc eterna joventut, jo tinc eterna madurez. Jo vaig néixer ja en barba i tal. I una cosa que em manté viu és que mire la de Rapsodes i em diga guapetón. Això és lo que em tira mogolló, saps? Tampoc estàs mal, xiqueta. Diu, és en serio? Ja, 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 ja. Sí. I això ha sigut tot en Macondades. I continuarem amb més música, perquè del 27 al 29 de novembre tindrà lloc a València el Xix de Fest d'Estrella Galícia, una cita centrada en divulgar el talent femení de dins i fora de la península, i que acollirà bandes com Annie B. Sweet, Belaco o Núria Graham.
Fest tindrà lloc a les naves i serà l'únic on les dones seran majoria dalt de l'escenari. Vivim nous temps en la política valenciana, però això no només es reflexa en el canvi de colors o de polítiques, també ho veiem en les cares dels nous polítics valencians. Vostè no m'ha contestat a ninguna de les tres preguntes concretes. Sí que és cert que vostè respon a les preguntes que es fem per escrit, però m'agradaria que vostè es llegia les preguntes abans de les contestacions abans de signar-les, perquè en les contestacions no responen res a res del que li pregunto. El Partit Popular té un mateix modus operandi de totes les institucions on està implicat, en totes les institucions que controla, i és el modus operandi de ficar salaris molt alts per als dirigents, fer un saqueig sistemàtic de les arques públiques per a beneficiar a uns pocs, i això és el que ens ha portat, no? Fran Ferri, nascut l'any 84 a Canals, és un símbol d'aquesta nova generació. Prové de l'associacionisme i de la lluita constant pel moviment LGTB i mai ha amagat la seva condició. La seva popularitat ha crescut moltíssim entre els joves. Fins i tot a Itàlia, una web el va considerar un dels polítics més sexis del moment. I fins així arriba el programa d'avui. No oblideu compartir la revista 3DEU en Twitter, Facebook i YouTube. I si vos ha agradat aquest programa, podeu subscriure-vos al canal i donar-li al like. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima!